De la seva ploma és evidentment llarga. El setmanari catalanista Ara, la revista mensual Peix Fregit, la revista de Palafrugell de la primera època, en la qual va fer molt popular la seva secció Palafrugellencs i Indecisils, en el Crònica d'un any, les col·laboracions amb el grup de festes de primavera, pel qual feia les crides populars que després es llegien pels carrers de la vila i de tantes, tantes altres entitats. A més, va editar tres llibres, per a Palafrugell per a Difonda, de l'any 1959, Una volta a la muralla, de l'any 1982, i el llibre pòstum Som com som, de 1990. Un bon feix de papers escrits, publicats, sens dubte, els quals, però, caldria afegir-hi tota una extensíssima obra poètica i literària majorment inèdita, n'hi ha ni més ni menys que 32 llibres, 32 sense publicar, i que ara, mercès a la generositat de la família, es conserva i es pot consultar a l'Arxiu Municipal. Un veritable bull d'escrits ben formats, un assortit d'anècdotes, memoràndums de fets quotidians protagonitzats per la gent més popular de casa nostra. Tots amb el seu escriure en palafrugellenc, entre cometes, que és com algú va definir la seva peculiar forma de transmetre i deixar constància de les seves paraules, en certa forma, prescindint de doctrines lingüístiques, però això sí, emprant l'estètica del llenguatge popular, planer, directe i entenedor per a tothom i principalment pels seus propis convilatans. Diu a la pàgina 134 del llibre Som com som. He passat molt de temps escrivint i escrivint hem anat sempre. Ara parlem d'aquests llibres, de voler-los fer a la meva manera sense els consells, sense escoltar els consells dels qui en saben més que jo i sense fer cas de la senyora gramàtica, que per mi és una senyora antipatiquíssima, ja poden pensar quins llibres han sortit. Permeteu-me que destaqui i m'entretingui breument en aquest aspecte de la seva literatura. En Pepes emprava en els seus escrits l'irònic i popular lèxic de la gent de la terra. Llegint-lo hi trobem paraules genuïnament palafrugellenques. Fet un brevíssim recull: Junei, Nareta, Jolivia, Xena, Rotija, Massicà, Bordaríssim, Lantana, Escalàpot, Carrotes, Fesolines. Un veritable tresor lingüístic irrepetible, l'essència emocional d'uns homes i unes dones desapareguts en el temps, avantpassats nostres, i que gràcies al seu recull ens han arribat fins als nostres dies a través de la seva parla arcaica, la parla de Palafrugell. Una mescla de records originaris del medi rural i de la gent del mar i sobretot del món del sud, dels tapers, d'aquells abans de l'arribada de les màquines. Un riquíssim vocabulari que s'aplega en els escrits d'en Bepes, no pas amb la fredor d'un diccionari, sinó amb la fresca vigor de la intercomunicació humana. D'ell es diu que fou amic dels seus amics, generós i afable, xerrador i bon tertulià, menjador dels bons i un punt provocador, més per fotre's d'ell mateix que no pas dels altres. He parlat amb gent que recorden amb enyorança aquelles vetllades festives en què ell concorria quan entre cants i parlament sorgia la seva veu llegint versos d'exaltació per la palafrugellenca o s'escoltava la seva lletra en cançons populars dins el context d'una sardana o d'una manera musicades pel seu bon amic Ricard Viladesau. Bepes, com no podia ser d'altri, va gaudir en vida d'una gran força popular i social, i no només per la seva literatura i particular bonomia, sinó també per la seva bona predisposició a participar desinteressadament en moltes activitats locals, mostrant un esperit de servei públic encomiable. Una manera d'entendre la relació amb la població, que veig amplificada perfectament en un altre fragment del seu llibre Som com som, i que també, si em permeteu, us llegiré. A la pàgina 135 diu Bepes: voldria dir al jovent que faci coses per la vila, tant li fa què, escriure, cantar, pintar, fer carrosses, arrossos amb olla. Fer coses per la vila és fer-les per un estadi major. No tinc cap dubte que en Bepes fou un convilatà de to major, un home proveït d'imaginació,
que va saber distanciar-se d'una realitat sovint bellugadissa i crispada en reflexió i ironia. I fent això es va mantenir incòlume, amb virtuts i defectes com tothom, però amb una ferma il·lusió i reconeguda humanitat. Un peix fregit a tramuntanat, un autèntic escriptor i poeta de la vila, un localista obert al cosmopolitisme i alhora cosmopolita ultralocal i un veritable senyor de Palafrugell. Acabo, abans de cloure el meu Parlament, però permeteu-me que expressi públicament la satisfacció que em produeix participar en un acte com el d'avui. No només perquè es tracta d'un acte de reconeixement a un personatge que sens dubte ocupa un lloc de privilegi entre la galeria d'homenots de Palafrugell, sinó també perquè suposa de distinció i agraïment públic al gest generós de la seva família per haver cedit aquest llegat a la vila, a la seva sensibilització i generositat. Un fons documental de naturalesa privada que s'afegeix als altres que ja custodia el nostre arxiu municipal, com els de la família Fina, la família Bassa Roques, les famílies Roger i Rosés o els diaris de Lluís Ros, per posar només uns exemples. Una replega i una guarda que no fa més que evidenciar l'esforç, la dedicació i la meritòria feina que realitza l'equip que integra l'Arxiu Municipal en pro de la conservació i difusió de la nostra memòria col·lectiva. Gràcies. Un moment, perdoneu. M'han encarregat també que faci una breu descripció del fons, perquè de fet avui és la presentació del fons i per tant tindrà un coneixement d'aquest tracte. El fons documental llibrat a l'arxiu és molt important. Consisteix bàsicament en la documentació original conservada per la família. Són 24 volums mecanografiats per l'escriptor, així com també la reproducció d'altres 8 volums dels quals no es tenia duplicat. A més, aquest llegat s'ha vist complementat amb la reproducció d'una extensa selecció d'imatges i per un altre conjunt d'escrits i també de poesies soltes. En total, són 5 capses que ocupen 0,65 metres lineals, 2.942 imatges digitals i 78 fotografies. El tractament que ha realitzat l'Arxiu Municipal ha consistit bàsicament en l'elaboració d'una descripció i un inventari exhaustiu de tot el fons, no sé si s'està veient una mica les imatges, així com la digitalització dels 32 volums inèdits, unes 6.909 pàgines digitalitzades, fetes també des del propi servei, des del propi Arxiu Municipal. Amb la idea de fomentar el coneixement del treball de l'escriptor, tant la descripció i l'inventari del fons, així com la totalitat dels volums digitalitzats, es troben ja penjats al web municipal, fent del tot accessible l'obra inèdita de Josep Martí Clarà a la gent. A més, la nova estructura del web municipal permet oferir tota aquesta informació agrupada en una única pantalla i dir-vos també que en aquest moment hi ha el projecte de fer la transcripció dels textos a format de llibre electrònic, cosa que esperem realitzar amb l'ajuda de persones voluntàries, des d'aquí doncs fem ja una crida, la qual permetrà en un futur proper doncs poder baixar-los fàcilment a tauletes o a mòbils. Per acabar, doncs dir-vos que la sessió d'aquest fons fou realitzada per la senyora Fina Reixac Fuentes i acceptada formalment per acord de Junta de Govern Local de 22 de novembre de 2012. En posterioritat, la filla de la senyora Reixac, la Montserrat Figueres, va completar el llegat i va donar l'autorització per a la reproducció de les imatges i els escrits a elles, així com també a la família tota, el nostre més sincer agraïment i reconeixement. Bé, ara, fet aquesta breu explicació d'aquest magnífic fons, donarem la paraula al senyor Xavier Xargall, dir-vos també quatre paraules sobre el seu currículum, professor i investigador, coneix molt bé els escriptors palafrugellencs, és autor,
entre altres estudis del llibre Escriptors a Palafrugell o Ruta planera per les seves vides, obres i miracles de 1880 a 1936, que correspon al volum número 7 de la col·lecció Quaderns de Palafrugell, editat el 1999. Actualment està treballant amb la recerca sobre els periodistes palafrugellencs a l'època de la República. Per tant, la seva intervenció al setmanari Ara i els inicis periodístics de Josep Martí Clarà segur que ens aportarà informacions ben interessants. Dono, doncs, la paraula, si no s'hi deixa. Gràcies. Senyor regidor, familiars, senyores, senyors, bona nit. Voldria començar amb una cita que per la mitjana d'edat que veig aquí segur que forma part de la nostra educació sentimental. Qui perd els orígens perd la identitat. I aleshores, per no acabar de perdre els orígens, he volgut rebobinar, arribar en el moment en què Martí Clarà comença a escriure. I per fer-ho, començarem el 13 de setembre de 1923, quan Primo de Rivera encapçala el cop. Sí, el micròfon no va... Doncs l'altre va al micròfon. Primo de Rivera va encapçalar un cop d'estat, propiciat, ajudat i amb el vistiplau del rei Alfons XIII. I Primo de Rivera era un personatge que tenia un punt de dictador d'opereta, un punt esperpèntic, li encantava fer escrits als diaris, i el 13 de setembre, just després de fer el cop d'estat, escriu el següent per justificar el seu cop d'estat. O per explicar. No tenemos que justificar nuestro acto, que el pueblo sano demanda e impone. Asesinatos de prelados, exgobernadores, agentes de la autoridad, patronos, capataces y obreros. Audaces e impunes atracos, depreciación de moneda, francachela de millones de gastos reservados, sospechosa política arancelaria, rastreras intrigas políticas, tomando como pretexto la tragedia de Marruecos, incertidumbres ante este gravísimo problema nacional, indisciplina social, que hace el trabajo ineficaz y nulo, precaria y ruinosa la producción agrícola e industrial, impune propaganda comunista, impiedad e incultura, justicia influida por la política, descarada propaganda separatista, pasiones tendenciosas alrededor del problema. Són tota una sèrie de problemes que ens sonen avui dia, continuen sonant. He dit que era una mica esperpèntic perquè just el paràgraf abans d'escriure això, just se sent? Just el paràgraf abans d'escriure això, diu les següents ratlles d'un nivell intel·lectual altíssim. Este movimiento es de hombres. El que no sienta la masculinidad completamente caracterizada, que espera en un rincón sin perturbar los días buenos que para la patria preparamos. Tres dies més tard, el 16 de setembre, apareixia en el número 722 del Baix Empordà, a la primera pàgina, un article amb el títol L'actual moment polític. I diu: el nostre ideal és ben conegut. No es tracta de que ens governin bé o malament, sinó, tot simplement, de que no ens governin. De que la lliure Catalunya sigui mestressa integral dels seus destins. Ara, però, sisplau per força, estem junyits al carro de l'estat espanyol. Hi ha que convenir que totes les malvestats eren d'un nostre i que mai cap país havia estat tan pèssimament regit. Els lladres i els incapaços tenien fins ara lliure el camí al poder. Si el cop d'estat militar ha de lliurar-nos d'això, benvingut siga, sense claudicar ni un moment del nostre ideal. A nosaltres, a qui no ens enlluerna el reflex de l'espasa, però a qui tampoc atura cap sofisma legalista, no ens espanta pas l'aixecament militar, si ell és inspirat en un propòsit de justícia. Benvinguts aquests militars, si ells porten la solució de l'ànsia de justícia que tots sentim. Benvinguts ells, si a cops de sabre han de rebentar el gra ple de pus que corrompia l'Estat. Això sí, però no ens enganyem, no ens entusiasmem, guardem per Catalunya les nostres il·lusions
ni simpaties. Resumint, com a catalans, hem d'assegar més que mai serens i sobris. Com a súbdits de l'estat espanyol, per l'esperit de justícia que porta el moviment militar, tota la nostra simpatia. Com a gent d'ordre, el desig de ràpid retorn a la legalitat i com a homes l'afany de justícia, sense que en defensa d'ella ens aturi aquest rigorisme legalista que sembla ésser el darrer baluard de defensa dels corruptors polítics del règim militar que acaba de caure. El Baix Empordà, la lliga que hi havia darrere, la Mancomunitat, en un primer moment veuen amb molt bons ulls el cop d'estat de Primo de Rivera. Quedem-nos amb aquesta idea perquè sortirà més endavant. El que passa que va durar molt poc, perquè el següent número, el 723, el Baix Empordà, que sempre sortia Baix Empordà Setmanari Nacionalista, surt publicat com a Baix Empordà Setmanari, i després un requadre diu aquest número ha passat per la censura. I un mes i mig més tard, en una columna que parla d'esports, en Flert diu: sempre és més interessant, o almenys menys perillós, parlar d'esports que no de la nova república renana, de la guerra civil germànica. Hi ha dues línies tachades. Havia passat la censura. Definitivament havia passat la censura. El Baix Empordà, com la Mancomunitat, com Puig i Cadafalch, que es van adonar que Primo de Rivera anava a sac amb tot el fet separatista. L'any 30 cau Primo de Rivera, puja la dicta blanda del general Berenguer, i és en aquest moment quan comencen a aparèixer com un munt de brots verds, mai també hem dit, de llibertat. Fins al moment, la potència i la tradició del Baix Empordà i dels factòtums de la lliga que hi havia al darrere va dificultar i durant molt de temps va impedir la progressió de qualsevol altra o de cap altra publicació de Palafrugell. És probable que la gent més progressista de Palafrugell en tingués prou amb l'autonomisme del Rahola, l'autonomista del Rahola que venia de Girona, o l'avi Moner de Sant Feliu. Però realment no hi havia cap més publicació. Per això tots els lletreferits havien de començar en el Baix Empordà. De la mateixa manera que el primer pas perquè caigués la monarquia i acabés en república l'any 31 va ser que el rei acceptés el directori militar de Primo, podríem dir que l'actitud tèbia al principi del Baix Empordà va ser un punt, crec que clau, perquè posteriorment naixés la revista Ara. El Baix Empordà d'aquests anys hi publiquen Fermí Vergés, Martí Jordi Frigola, Josep Guilló i Roques, en Jaume Fina. Encara el 29 de novembre de l'any 30, el Baix Empordà defineix Fermí Vergés com estimat col·laborador. El 17 de desembre del 1930, 15 dies més tard, apareix el primer número de la revista del setmanari Ara. I en aquest primer número ja hi escriu Frigola, ja hi escriu Vergés, Fina i Guilló. En la seva presentació llegim el següent. Un fet. Diu: som pocs amics de preparar amb paraules inútils la nostra modesta actuació. Sense manifestos, sense anuncis, sense presses, la nostra tasca s'ha anat fent poc a poquet. El primer objectiu que ens havíem proposat era el de poder oferir a Palafrugell, comarca empordanesa, un mètode independent d'exposició dels pensaments liberals. I això ja és un fet. Ens trobem avui treballant amb un article de presentació del setmanari Ara, portaveu dels nuclis catalans d'esquerra. Ideari. El nostre ideari és el mateix adoptat pels grups catalanistes d'esquerra, concretat i definit pel lema catalanisme, liberalisme, democràcia, república. Mots que ells sols ja marquen clarament una orientació i assenyalen les normes de les nostres actuacions en la vida pública. A tots aquells que acceptin aquest lema i puguin fer-ho amplement, són obertes les portes de la nostra classe. Salutació. Ja exposat el nostre pensar i abans de tirar endavant la tasca, acomplim amb el deure de cortesia de saludar tothom. Saludem de tot cor a tots aquells que arreu del món alenten per les nobles i sacres causes de la llibertat i ens inclinem devotament davant la terra catalana. Després d'uns anys de decadència de la restauració, després de la dictadura, es respiren nous aires de llibertat i amb la il·lusió d'un món en què tot està per fer,
neix el setmanari Ara. I amb Ara, les esquerres tenen veu pròpia a Palafrugell, una veu militant, compromesa, fins i tot provocadora davant el ritme pausat, tranquil, de la Lliga i el Baix Empordà. En el primer número d'Ara, Martí Jordi Frigola critica sense embuts el Vell Diari i es posa específicament amb l'actitud pròpia que va tenir el Baix Empordà quan va entrar al poder Primo de Rivera. Ganiguer, en el segon número, el 20 de desembre, replica i es queixa del tracte que rep de l'Ara. A partir d'aquest moment, una mica com els fills que maten el pare, però amb molta més virulència, les discrepàncies entre Baix Empordà i Ara són continuades. A vegades amb un punt violents. I això dura fins que el juliol del 36 es deixen publicar el Baix Empordà. Els articulistes que publicaven Ara eren absolutament brillants. Arribaven a l'alçada i sovint ultrapassaven el que fins al moment havia estat el millor periodista local, que era Ganiguer. Martí Jordi Frigola era el més programàtic de tots, el més polític, el més incisiu, era el que marcava el camí ideològic a seguir. En Jaume Lafina no es quedava darrere en l'exposició política, però se centrava molt més en aspectes de la política de la vila. En Fermí Vergés, sens dubte l'estilista més fi, el més amunt de tota la redacció, tan aviat escrivia uns articles brillantíssims a filagranats de cultura o literatura, com bussejava en temes d'alta política internacional, com planejava amb aspectes econòmics o polítics. I en Guilló, de tots ells, era el de temàtica més localista, més costumista. Aquests joves van tenir el valor i el mèrit de trencar amb una hegemonia periodística que durava des del 1909. I ho van fer amb una dignitat d'estils, de continguts i de tipografia que en aquell moment passava la mà per la cara del seu mestre Ganiguer, que firmava com a Han, com a Flair, com a Ego, com a G, etc. I és en el número 78, de 28 d'abril de 1932, d'aquest diari, d'aquest setmanari, on publica per primera vegada Josep Martí Clarà. Una setmana abans, el 22 d'abril, llegim en un breu d'Ara, han estat ja aprovats els estatuts de la novena agrupació política local Unió Republicana d'Esquerra. I ahir a la nit va tenir lloc, al saló de sessions de la Casa Consistorial, la reunió per a deixar definitivament constituïda l'entitat que ve a plegar uns forts nuclis dels antics federals i dels antics militants locals d'Acció Catalana. La Junta Directiva de la nova entitat va quedar constituïda així: president Josep Sagrera Tormines, vicepresident Moisès Genoler, tresorer Joan Massot Costa, secretari Josep Martí Clarà. Per tant, atenent a l'ordre dels fets, podríem deduir que l'interès per la política, en el sentit ampli de la res pública, el porta a militar en partit d'esquerres i catalanista, i aquesta militància el porta a escriure en el seu òrgan periodístic. Ara va publicar-hi almenys 26 articles. És probable, no, és segur que n'hi ha més. Jo no els he sabut trobar, és probable que el diari Ara alguns exemplars no es trobin. D'aquests 26, 11 són de temàtica política i només 8 són de la temàtica que posteriorment l'ha fet conegut i reconegut, que és el tema costumista. El primer article que va publicar-hi es titulava El destí dels pobles. Parla del moviment nacionalista hindú de Gandhi. En llegeixo uns fragments, veureu que no té res a veure amb l'estil que ha comentat en Xavier, bueno, no és un prodigi d'estil, ja ho veurem. Es va acostant l'hora de l'alliberació dels pobles oprimits, i la Índia colossal es remou amarada d'amor a les coses seves, i aquesta infinita successió de rius, plans i muntanyes de l'Àsia geganta escolta la veu, transpolant d'amor propi, d'uns escamots dels fills seus que fan vibrar per pobles i tribus, per freus i collades, per plans vastíssims i per serres retortes que enfonsen el cel llurs pits nevats, el sentiment nacionalista que els va despertant, ensenyant les dents arreu d'aquesta fantàstica germació de 300 milions d'éssers. I és que quan un poble s'adona que ha assolit la plena maduresa de la seva pujança nacionalista,
quan constata que ha arribat el moment de governar-se per les seves lleis i amb les seves lleis, d'esposar-se al jou d'una raça que el manté esclau per la força de les armes, de no voler-se deixar governar per uns homes que no són els seus fills, de no catar una llengua i una bandera que li són estranyes, tenint una llengua seva per cantar les glòries d'una bandera pròpia, quan aquest poble sent, en veritat, germinar dintre seu la saba de la pròpia personalitat, del seu patriotisme, del seu toc nacional, es llença, famolent dels seus drets, a la conquesta del reconeixement de les seves coses per tots els mèrits. I la seva fe, agegantada per l'esperit d'aquests passats que mil·lennis ha vestiren les primeres llars lluentes de sol, a la galta de les mateixes terres on ell hi ha vestit els seus casals, agegantada per la processó d'aquells que han caigut amb el crit de vista al batri als llavis, aquesta fe, que és la fe conservada contemplant aquell rosari de mons que es reten mirant qui estriparà més nuvolades. En tots, en molts dits agegantats i granítics, aquesta fe que és la fe conservada estimant la claror d'una cala del seu mar, que és la fe conservada adorant les dones de la seva terra, aquesta fe, quan es redreça a sant amor patri, no troba res barrera ni res ni és d'estorb. Plorar la braç opressor, doblar l'impregui del torror per tot rebudament, per tota mena de manifestació de tot l'esperit patri, però el sentiment nacionalista, l'ànima nacional, el fet de la nacionalitat, el dret d'un poble d'usar els seus drets, les seves lleis, les seves arts, la seva llengua, no s'esvairà en tant que aquest poble, en aquest poble hi hagi qui porti a dins l'esperit de la terra, que és l'esperit dels morts que guarda de les seves glòries, del compendi de gestes que forma la seva història, que és la cadena que engendrà i que ferma el fet viu del seu nacionalisme. Repeteixo, no és un bon text. Tot això són només tres oracions, tres punts. Jo perquè m'he preparat i he respirat, però llegir això sense respirar és perillós. Per tant, unes frases molt llargues, no llargues per la complexitat d'argumentació, els arguments són molt tòpics, hi ha moltes repeticions de paraules, el ritme no acaba de funcionar. També és cert que és el primer article, i com a primer article el que passa a gairebé tothom és que vol demostrar que sap escriure i que té coses per escriure. I per tant, els articles que vindran a continuació milloren notablement. No té res a veure tampoc amb el to que hem comentat abans, amb el to irònic, bonhomiós, costumista, res a veure. No cal dir que aquest tema hindú, a mesura que va avançar en l'article, es transforma en posicions catalanistes. I allà on parlava d'hindú, comença a parlar de Catalunya. I diu, i el ressò d'aquesta campana diu pel món que havent-hi uns drets i unes lleis i unes arts i uns costums i una cultura catalanes dintre una llengua catalana, no ens podem ajupir una cultura, unes lleis o una llengua castellanes. I el ressò d'aquesta campana diu pel món que la invasió d'un poble sobre l'altre no pot mudar l'ànima d'aquest. Diu el ressò d'aquesta campana que aquí, malgrat una invasió i una dominació grega, fenícia, romana i àrab, no hem estat, no som, no serem ni grecs, ni fenicis, ni romans, ni àrabs, perquè érem, som i serem catalans. I perquè érem catalans, perquè som catalans, perquè serem catalans, no podem castellanitzar-nos. Malgrat la dominació castellana, malgrat la tirania castellana s'hagi rebejat sobre nostra i durant segles s'hagin descarregat sobre nostra tot llur fel, unes generacions de monarquies amb la idiotesa preherència. No entraré a valorar el contingut. Sí que és cert que això està escrit la setmana que ve, d'aquí 15 dies, farà 82 anys justos, i que sona absolutament actual. Fins i tot sona actual, i ara deixeu-me tirar una mica d'aigua al vi, la conclusió. I únicament una federació d'estats ibèrics units per fins econòmics i comercials pot vestir els fonaments d'una Ibèria de cara al món, que per la fe en els nous destins esdevingui orgullosament en tots els aspectes el que ara sols és geogràficament, el dit més llarg de la mà d'Europa. Catalanisme, independència, federalisme, en el cas de Primo l'amenaça catalana, els jutges polititzats, la història és un etern retorn. Aquest era el to inicial de Martí Clarà. I un to semblant, més ben escrit, ja ho he dit, defineix la majoria d'articles que tenen títols com per un catalanisme integral, el catalanisme que comença, Catalunya en peu, una tasca a complir, crides a la joventut, per què no es fa la revolució, una generació desgraciada, les barbes de Marx, etc.
Segons explica Albert Joanola en un article a la revista de Girona, Martí Clarà va dir que políticament s'havia aturat 2 anys abans de la guerra del 36, quan encara la gent podia anar a la presó del cap penal. Efectivament, el 6 d'octubre es produeix la proclamació per part del president de la Generalitat, Lluís Companys, de l'Estat català dins la República Federal Espanyola. La setmana abans, el 29 de setembre, Martí Clarà havia publicat ara el seu darrer article, Militars a la Guait. De tot, clarament pessimista, allunyat de la fe en el futur català dels seus primers textos. Abans de ser recuperat per la revista de Pau Frugell, en Bepes, ja Bepes, rarament, fins ara havia escrit pràcticament sempre, havia signat pràcticament sempre Martí Clarà, només va publicar els capitassos de Festa Major. Tot i la cita inicial, tot i les paraules de Martí Clarà en el seu primer article, tota la situació actual que estem vivint ara, no voldria fer com alguns d'aquests polítics que amb la mort d'un president s'aprofiten de la seva herència i portar les aigües als nostres molins. El que volia amb aquest article i una mica aquesta situació és recordar que la generació de Pepes, de gent anterior, gent posterior, va ser castrada ideològicament. Se li van reprimir els ideals, la fe en el futur. I que aquesta repressió i aquesta castració, nosaltres en som fills i en som nets. I això sempre és bo no oblidar-ho. Però és que a més, i en un acte com el d'avui, sembla que anant més enllà de les reivindicacions nacionals, en un món on si no descarregues l'última aplicació de l'iPad, de l'iPod, de l'iPuc o de l'iBook o del que sigui, sembla que tinguis un dinosaure a dintre que et devora. Per tant, és bo recordar que, en un acte com aquest, insisteixo, cal reivindicar que la tecnologia ha d'estar al nostre servei. Cal recordar que la tasca de les biblioteques i dels arxius, que les edicions en paper o digitalitzades, pels fons documentals com els d'un paper il·lustrat, com en Bepes, ens recorden d'on venim, quin ha estat el viatge fins aquí i que ens haurien d'ensenyar els errors i els encerts del passat. El moment històric en què va sortir a la palestra pública Josep Martí Clarà a Bepes, amb totes les seves esperances, amb totes les il·lusions i els seus desenganys, els textos costumistes que va publicar a partir dels anys 60 són una mostra, penso que exemplar, fefaent, de que qui no recorda els seus orígens pot acabar perdent la dignitat. De fet, la memòria històrica, els arxius, els fons documentals, haurien de servir sempre per no perdre els nostres orígens i d'aquesta manera no perdre la nostra identitat humana. Gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Donarem ara el torn a la Núria, filòloga. Ha col·laborat amb beques i convenis universitaris tant a la Fundació Josep Pla com a l'Arxiu Municipal de Palafrugell. Ha treballat també en diferents fons, el de la família Massa Roques de Llofriu o de la Biblioteca Pública de Palafrugell i, com no, el de Josep Martí Clarà. Segur que ell ens aportarà una pinzellada amb molt més detall que jo del fons d'aquest escriptor. Com vulguis, doncs. Bé, doncs, tal com comentàvem, gràcies a la sessió dels llibres que ha fet la família i a la feina de digitalització de l'arxiu, disposem de 32 volums en el web municipal inèdits de Josep Martí Clarà. Un d'aquests volums és de poesia i la resta són de narrativa. El volum de poesia es titula Palafrugell Poesies. I a part de tot aquest gruix de llibres inèdits, en el fons també hi ha narracions, poemes i cançons soltes.
I a més, destaquen les crides i els pregons de les festes de primavera, un dels motius pels quals Bepes és conegut al poble. A més, sabem que també escrivia lletres de cançons, que després musicava el Carles Viladesau, i té els tres llibres publicats per Frugell, Parada i Fonda, com hem comentat, Una volta a la muralla i Som com som. Però bé, veiem que va escriure molt més que no pas aquests tres llibres i això, sinó que tenim 32 volums d'aquesta obra i els temes són molt diversos, no només toca temàtica local com són els tres llibres publicats, sinó que té una varietat molt més àmplia de temes. La característica comuna sempre és la ironia, que la veiem a pràcticament tots els volums. Té doncs relats fantasiosos, on follets i bruixes són els protagonistes, entre les altres, i el motiu per utilitzar aquests personatges, segons ell mateix diu, és que parla de coses que no s'ha provat, que hagin tingut lloc, contades per algú que potser no ha existit mai, fent primers papers gent que no se sap hagi estat mai empadronada i en encontrades desconegudes pels registres de la propietat. I els utilitza perquè, segons diu, si parléssim de coses de cada dia no ens entendríem. Així el que fa no és recrear un món fantàstic, sinó traslladar aquests personatges en el nostre món real i fer que ells, des del seu punt de vista extern, per dir-ho d'alguna manera, culpin els humans de tots els nostres propis problemes. Per exemple, en el primer volum del recull de contes veiem un entranyable follet Francisco que explica tot de fets històrics i problemes de la societat i històries que ha viscut i sempre acaba veient que malgrat els seus esforços perquè la societat vagi a millor, els homes sempre van a la seva i d'aquí tots els nostres problemes de la societat. També té altres narracions de caire més històric, però no pretenen alliçonar, no volen ser un llibre d'història, sinó que només pretenen posar la mel a la boca al lector i que llavors sigui ell el que busqui pel seu compte llibres que realment són d'història, enciclopèdies, i així es creï la seva pròpia opinió, perquè considera que és molt important que cadascú tingui la seva pròpia idea de la història del país. A més, està clar doncs, que un dels temes que tracta és Palafrugell. Per exemple, tenim un llibre que es titula El poble de les set torres. És una clara al·lusió doncs, al poble de les set torres de l'antiga muralla i de fet ja en el pròleg ja ens situa en aquest context històric. Encara que no siguin ben bé de temàtica palafrugellenca, a tots els llibres dona a entendre hi ha aflora el poble, aflora la vila. Ell mateix diu, malgrat tocar temes diversos, la vila, l'estimada vila, hi ha tret sovint el nas. I a més, com ja comentàvem, escriu en palafrugellenc. O sigui, la vila sempre hi és. Té aquell llenguatge planer, senzill, sense gaires errors gramaticals ni sintàctics, fruit de l'oralitat, d'aquí això d'escriure en palafrugellenc, i amb expressions i paraules que són d'aquí. Després, quan hi hagi el Maite Martins llegeixi els textos, veurem també una mica més aquesta riquesa d'expressions que utilitza, tan d'aquí, tan pròpies. L'altra característica que té és que sempre escriu en català. Excepte algun poema que experimenta i juga amb diverses llengües, sempre escriu en català, perquè diu que és la seva estimada llengua i amb escriure en català es dona per ben pagat. Segons aquesta frase, ell no espera recompensa pel fet d'escriure i realment devia ser així perquè en la resta de pròlegs dels llibres trobem aquesta idea repetida. Doncs, aquests 32 volums els escrivia per triplicat a màquina d'escriure, com hem vist alguna imatge, i és curiós veure que en aquests volums es combinen fulls originals i còpies calcades amb els fulls de carbó i els devia distribuir així aleatòriament a l'hora de fer els pilonets perquè això dins del mateix volum trobem un full que és original i un altre que és una còpia. Després de veure que té 32 volums, la pregunta que ens podem fer i és ben pertinent és i per què escrivia tant?
Doncs ell mateix contesta amb els pròlegs i diu que és simplement per ganes d'escriure, sense més pretensions. Ell diu que com qui té ganes de cantar o qui té ganes de ballar, doncs ell té ganes d'escriure. I com que considera que no és prou bo, el que escriu ho escriu per ell. Com qui considera doncs, que no canta bé, que millor que es quedi a casa. Jo crec que això ho diu però no s'ho acaba de creure del tot. Perquè d'entrada sabem que fa 3 còpies, per tant està pensant en algun possible lector. No, si només escrivís per ell només se'n faria una, crec. I per tant considero que això que està fent és una espècie de captatio benevolentia, és a dir, no en sé gaire i així captar una mica més el possible lector. De tota manera està clar que escrivia només per ell perquè no van sortir aquests llibres fins ara, podríem dir. I considero també que no és veritat això que diu que no en sap, perquè una de les coses que fan que un escriptor sigui bo o no és que quan l'escriptor vol que el lector s'emocioni en aquell moment o que rigui en aquell moment precís del text, fer que realment rigui i que realment s'emocioni. I això ho fa bé, doncs, quan ell es proposa que riem, riem en aquell moment. Un altre dels punts que ens explica en els pròlegs com a motiu per escriure tant és que sigui un procés d'aprenentatge. Amb escriure fa aquest mètode d'assaig-error, anar provant, anar agafant experiència per anar cada cop escrivint més bé. Realment és així, va agafant experiència, però també deu partir d'una intuïció literària, d'una base. I és de suposar que d'alguna font, veure algunes altres fonts literàries. Però ell mateix diu que no llegeix gaire, així que ben bé encara no sabem quines fonts té i requeriria un estudi bastant més acurat. Un altre dels motius que diu per escriure és el fet de sentir-se lliure. En el pròleg de La història es diverteix diu: si ha convingut, s'ha inventat situacions, personatges, afeccions, converses, començaments i finals d'actes, i tot el seu aire, renyint amb la lògica més a vegades i amb la gramàtica gairebé sempre. Això és una cosa que diuen molt sovint els escriptors, perquè en la literatura troben una espècie de refugi, un lloc allà on es senten segurs i lliures. I això és de suposar que alhora alimenta la seva pròpia necessitat d'escriure. I bé, doncs està clar que tenia aquesta necessitat d'anar-se'n al despatx, tancar-se i començar a escriure sense parar. Per això tenim aquests 32 volums que podem disposar ara en el web municipal i esperem que gràcies a ser fàcilment consultables doncs, la gent s'animi a llegir-los a cavall una pena. Gràcies. Donem pas ara a la Maite Martí, neboda d'en Josep Martí Clarà. Ella, la nena creativa familiar, l'ha encaminat al teatre, actriu i directora, al Tei de Sant Marçal i a Palafrugell en diferents grups. La Maite ha preparat doncs, una selecció de textos en col·laboració també amb la Núria i ara ens oferirà doncs, un tastet de la prosa i la poesia de Martí Clarà. Com vulguis. No és que us va dir l'esquena, és que es veu que entra en el temps. Bé, abans de res us vull demanar disculpes. M'ascendiu bé? Sí. Arribo? Perquè estic molt nerviosa. Més que la Marta Rovira en el Parlament espanyol. I sort que no ho he de llegir en espanyol, que llavors ja sabia que parlava massa. Bé. Com ha dit en Xevi, és un tastet de l'obra d'en Bebes. El primer pròleg sí que és sencer, l'altre són talls. El primer és els 100 esperits de Tània.
algunes petites consideracions. Què hagués passat si els set esperits de Tània no s'hagués escrit? Res. Absolutament res. I tampoc passarà res per haver-lo escrit. Algú pot preguntar, i per què s'ha escrit? Una resposta podria ser per ganes d'escriure. Hi ha gent que canta, balla, fa gimnàstica, perquè en té ganes i ho fa d'amagat per ella. Però aquestes ganes, podria dir-ho altre, són ganes a l'abast. Se les pot fer passar a tothom. També té resposta aquesta nova pregunta. Escriure d'amagat també està a l'abast de tothom, només cal provar-ho. I si el preguntador és un preguntador consumi, diu, i si tothom escrivís amagat, doncs? La resposta en aquest cas podria ser, els que canten, ballen, fan gimnàstica i escriuen d'amagat, ho fan perquè no poden cantar la Traviata en públic, ballar-hi la Mort del Cigne, fer el Crist a les Anelles o guanyar un premi literari. Tothom sap, o hauria de saber, fins on pot arribar. Que no s'intenti pescar una tintorera amb una de mitja mosca, que no es vulgui anar a Amèrica remant amb un bot de 6 pams. No és de gent centrada cercar gats amb 5 o més potes i no cal pretendre fer el xicot, ai, el pitxot, sense dir-se Miquel i sense tenir-hi la mà trencada. La gent ha de saber els punts que calça. En altres paraules, no ha d'allargar més el peu que la sabata. No s'hi ha d'embolicar, vaja. Ha de deixar fer les coses els que les fan bé. Quan no s'hi fan, s'han de fer d'amagat. I llavors on es pot considerar cantant, ballarí, gimnasta i escriptor. Hi ha cantants, ballarins, gimnastes i escriptors mundials, nacionals, locals i casolans. Que tothom s'acontenti amb la categoria que té. Passar de l'un a l'altre, quan no s'hi pot passar, és cosa de soberbiosos. I ja sabem què passar i quan voler volar. I què passa quan un ministre no arriba a la mida, un músic de refina i un curander vol fer un trasplant de ronyó. Per tant, Els 100 esperits de Tània és un llibre fet en casolà, d'amagat, per ganes d'haver-lo fet, com aquell que té ganes de caminar, anar al llit aviat o menjar peix amb els dits, coses que no fan mal a ningú, encara que un les faci de gust. S'ha arribat amb aquest a la fabricació de 22 llibres amagats i ningú no n'ha anat malament. Els jueus segueixen sent matissers. Les eleccions segueixen guanyant-les els que no voten. La joventut segueix festejant cotxes endins. Els socialistes han plantat bandera a França. A la Bisbal ja no passen a domicili aquells famosos reculls de drap d'abans de la guerra. A la Vila s'ha obert una nova sala d'arts, a Polònia s'hi troben a faltar Chopins, al nord segueix havent-hi mal temps, els partits polítics s'esquerden tenint presons paredades. Tot això hagués tingut lloc igualment si aquests 22 llibres no s'haguessin construït. I finalment, ja no cal insistir que els 100 esperits de Tània, a més d'haver-se fet d'amagat i en casolà, s'han fet amb aquelles ganes perdurables de no fer renegar ningú i saber per endavant que no ens fem amb la senyora gramàtica i amb totes aquelles coses que fan dir. Això és un llibre. Jo, com diu l'amic Bernat en el llibre, faig els que faig, surten com surten, no els sé fer d'altra manera. Som en un país en el qual n'han desaparegut els aprenents i no trigarem gaire a palpar-ne les conseqüències. S'hi trobarà a faltar aprenentatge en els seus esperits de Tània. Però avui en les escoles de formació accelerada s'hi fan oficis en 3 mesos. I jo, senyores i senyors, no he passat ni per aquestes escoles. Ben cordialment, Bepes. Correu d'un altre món. Era una tarda de maig. Feia temps que no havia vist la mar des dels paratges que envolten Ros, un dels millors, i potser el millor si es mira amb ulls de justícia, dels miradors de pis que hi ha des de Blanes a Valflorí.
i el mirador em meravella de la mateixa manera de quan, anys enllà, hi podia anar gairebé cada dia. El dia és net i tens Sant Sebastià tocant l'esquena blanca de l'ermita envoltada de pins. El cau als peus, presents mirant avall el trau de Cala Pedrosa, l'aigua plena de camins blancs de tamariu, i enllà la costa fins on t'avellit mirar, vestida de festa tot l'any, senyora i majora del país amb el toc just a les coses ben fetes. Qui la devia fer, la devia mirar des d'on jo la mirava i devia dir satisfet, si no que ningú no ho devia sentir. Ara, no toqueu res més. Costineta del Mas Gran. El llibre té, millor dit, voldria tenir un objectiu, una finalitat, una missió. Encomanar ganes a la gent de saber coses de la història del país. Es voldria que fos una mena de convit adreçat en els que no n'han pogut saber res, perquè en vulguin saber quelcom i vagin a saber-ho naturalment a les històries de debò. Durant molts anys, degut a la manera com hem anat guarnits, la gent no ha estat per a històries. La febre, l'aturiment, sembla que va passant una mica i potser es va apropant el moment perquè s'ensenyi o es torni a ensenyar aquesta història a les escoles i centres de saber. I sobretot a la mainada. Anys a venir, si la mainada ha sabut les coses que ara no han pogut saber, hi haurà molt de guanyar. I els grans? Doncs els grans, que no se'n donin vergonya d'aprendre aquesta història, que mai se n'és prou de gran per saber qui era Felip V i què va fer amb el país. Durant segles, la història fou comparable a la més pintada, més encara. Hi ha hagut al llarg d'aquesta història reis, legisladors, capitans, almiralls, bisbes, poetes i gent de baix que no han estat segons de ningú. Sí. La nostra història és una història trista perquè hem perdut sempre. Però és la nostra, no en tenim cap més. A Casp ens van fotre i el 1714 refotre. A Casp un papa aragonès sembla que feu trampa i va sortir un rei per un altre. El 1714 les tropes castellanes, aliades amb les franceses, ens esborraren del mapa. Tot perdut. A canonades, sí. Durant anys s'exigia, després ja s'hagué de demanar. Durant anys el país es feia les seves lleis, després s'havien d'acatar lleis generals. Durant anys ens les teníem amb els propis reis. Després ens han fet llengotes i no les haurem pogut estornar. Tot perdut és dir molt. Perquè quan semblava tot perdut, els poetes, ja veuen els poetes que sí, no han sigut mai gaire ben vistos, feren el miracle. És clar que hi havia algú que no era afeccionat als versos que possibilitava el miracle dels alexandrins de la Nova Pàtria. D'aquest algú se'n diu l'ànima del poble, amb el qual les canonades no hi valen. I amb el miracle, si els miracles no fessin coses portentoses, ja no serien miracles, es passà del no-res a tenir una generalitat, la qual, com la d'abans, es perdé a canonades. Però el foc ja s'havia revifat. Un exèrcit no militar de poetes i escriptors recullen l'alçada de taló de l'Ada i no paren. De moment són pocs els que els escolten. Però la feina d'ells amb la bandera de la Renaixença ja és imparable. Ho ha vist tothom, ells han salvat la llengua. Mai els lluarem prou. Quan el país mig parlava, amb el parlar del paper segellat, els nostres homes de lletres no defallien per a conservar la llengua de sempre. No defallien perquè el país pogués seguir dient giragola de bruc d'una giragola de bruc. Fetge del fetge. Cuixa d'una cuixa, pardal d'un pardal, blat del blat i lladre d'un lladre.
Història general dels homes. Què vol ser aquesta història general dels homes? Una més a dir que el món va malament com no s'està de dir-ho tothom. És possible que siguem un més a dir-ho i el món seguirà anant malament. I seguirà anant mentre es facin canons amb ganes de fer-lo servir. Es poden deixar de fer aquests canons? Al final ho deixem en mans de la joventut. D'aquesta joventut que s'ha de suposar que un dia sortirà de les escoles i de les universitats amb un aire nou dels que n'han sortit fins ara. Desentenent-se de canons, bombes i mèrits de guerra. D'aquestes guerres durant les quals matar no és pecat. I fins ara s'emportaven el mèrit més gran el que matava més gent. I confiant en aquesta joventut, s'acaba beneint-la perquè la joventut sempre és una esperança, una il·lusió, una promesa, un futur. El dret de dir. Formant part d'una part ben interessant tanmateix de la nostra història, de la història dels pobles tapers, hi ha el tren petit. El nostre tren, com en diem els de la comarca, que tants anys ens cremà vestits, familiars, suro, pallers, cases i collites de blat. El tren petit, pobret, que va morir no fa gaire per decret. L'Estat se'n va fer càrrec un temps abans de morir. I si no arriba a arribar el decret, qui sap? Coneguem com coneixem el nostre tren, com hagués acabat l'Estat si no el mercat. Abans passava per la part baixa de la població i una vegada, cas únic en la història dels trens, caigué dintre d'un pou, un d'aquells pous que es fan arran de terra pels camps. Sort que el pou no era prou ample que si no. Es veu que quan el van fer el pou no van pensar mai que temps de venir un tren pogués caure dins. A fora vila, als termes de Mont-ras, hi havia vora el camí del tren el mas de l'avi Casavells. L'avi Casavells tenia fama de tenir mal geni de no dir. Una vegada tenia un carro ple d'userda a punt d'entrar, parat davant de la porta del mas de Montlavia. El tren s'acostava. D'un tros lluny començà a xiular amb aquell xiulet brillant que tenia el nostre tren. L'avi Casavells ja el sentia xiular, però havia pensat no treure el carro fins més tard i no el trauria. Quin onell per tornant darrere quan s'havia posat una cosa al cap. I el tren s'acostava, s'anava acostant, xiulant a tot xiular. Però ja a pocs metres del carro d'Userda va minorar la marxa, esperant. De vegades, havia redreçat la sortida els divendres de mercat a la Bisbal si el senyor Ramir Medina era a l'estació. I de vegades també s'havia aturat a les voltes perquè hi pugés algú de compromís que trobava que a la Bisbal l'estació era una mica lluny. El sentia grans xiulets, el malgèric de l'avi Casavell sortia de fora. I ell hi sortia amb una pala de cues, esplantat, magnífic, entre la via, a damunt la via entre el carro i el tren. I brandant la pala i encarant-se la màquina, deixa anar. Si tens bé mols, passa. L'avi Casavells s'emportà un èxit. El tren parà fins que hi entrà l'Usada. De vegades, si no traiessis el geni, no te'n sortiries, deia l'avi Casavells més tard a la taverna comentant el fet. Un temps ens portà de Palamós a Girona. I no és veritat que, com ha dit algú, hi estés una setmana per anar i venir. Mai va arribar 7 dies aquell dia. El carbó més aviat escassejat sempre. I el poble del tren diuen que només n'hi deixaven cremar quan era el sant del gros de la companyia, per alguna festa major o per equivocació. Ell s'hi havia de fer cremant estelles, llenya, bancs, cadires velles, el dia que li donaven carbó li feia mal. Quan corria la nit, semblava un pan de mar, i els que calà durant la seva vida no faran tanta anomenada que com els fets de Don Joan Sala de Serrallonga,
la verbena de la Paloma o els fulletons de Don Lluís Delgado. Ho cremava tot, fins dones, que diu que costen tant de cremar. El tren era allò que servia per posar a prova els cavalls del país. Quan algú, a Mercat de la Bisbal, volia posar en joc un argument decisiu per vendre l'animal, deia el futur client, ni el tren li fa por. I el tracte es tancava sense parlar més. I per acabar, no hi pot faltar un poema, i hem triat Palafrugell. Tenim un mar que ens fa de sentinella i els vents ens fan el cel així de bé. Som un trosset de Catalunya vella damunt la plana de l'Empordanet. Tenim les cales on les ones canten amb el cap on el sol primer hi riu. I aquests tres llocs que al mig del cor es planten, que són Llafranc, Calella i Tamariu. Hem estat gent de Vila Murallada i un rei se l'han venut de molt bon preu. D'ençà que uns vells tapers l'han dominada, la vila s'ha fet gran posant-se en peu. Ens han pujat els tarannars dels avis i el viure d'ells portem en el bessó. Per això floreix a centenars de llavis aquest delet al goig de la cançó. Som una gent que estima la collada i ens plau en companyia fer camí. Per això ens trobem voltant una rossada i compartim contents el pa i el vi. Hem estat gent de xerinola i gresca i hem fet cooperatives i cafès, hem tingut noms per perdors de fresca i discutim, ningú s'està de res. Hem treballat un temps cantant un ària quan fèiem taps un treballar despert, més per la festa, armats de bona falla i plens de relleno, s'ha sentit concert. Som gent de cant i aquest cantar se'ns fica a cada cor que es fa del cant servil. Per això després del cant la gent s'explica aquell famós i com aquestes, mil. La vila tal com és, tancada i lliure, amb tares i virtuts de gom a gom, per això l'estimem tant, perquè el seu viure ens ha fet a nosaltres tal com som. I anem pel món sense rancor i enveja. Res no volem que tinguin els demés. Volem la vila i l'aire que passeja, que per nosaltres no n'hi ha cap més. I som com som, i fem d'això bandera. Per això de tant en tant un crit novell aflora cada pit com primavera i es revesteix la vila amb sang de pere i amb tot orgull sentim Palafrugell. Jo crec que amb el recull d'escrits que ens han fet la Maite i la Núria queda molt clar que, malgrat que Pepes era un escriptor que deia que no sabia escriure, en sabia molt. Bé, gràcies doncs també per aquesta presentació per Triplicat, com en Pepes, no? Xavier, Núria, Maite, doncs gràcies també per haver assistit en aquest acte d'aquest home que escrivia perquè li agradava i també per sentir-se lliure. Dir-vos que penso que hi ha una copa de cava ara a sortir i també que hi ha penjat en el web de la Fundació un àudio i un vídeo d'aquesta presentació que acabem d'assistir. Moltes gràcies i fins una altra.